jo faré més coses. Cada un fa una cançó. Però és una cançó que té prou de relació en els fenòmens ocorreguts estos dies. Aleshores havíem pensat que no està de més fer una cosa inaugural, no? Del que va ser la presentació d'una revista científica, una metàfora que, feta per Raymond, parla del que això que està ocorregut estos dies. Al nostre país, la punxa no s'apropa. En el país la pluja no s'aflore, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre. I portarà la pluja a escola i li dirà com s'ha de ploure. Al meu país la pluja no sap ploure. No anirem mai més a escola. Fora de parlar amb els de teva edat, res no vares aprendre a escola. Ni en nom dels arbres del teu paisatge, ni en nom de les flors que veies, ni en nom dels ocells del teu món, ni la teua pròpia llengua. Escola et robava en la memòria, feia mentida del present. La vida es quedava a la porta, mentre entraven cadàvers de pocs anys. Oblit del llamp, oblit del tro, de la pluja i del bon temps. Oblit de món del treball i de l'estudi. Però l'imperi hacia Dios escoltar entre tot arreu. Qui em descavalcarà des d'uns anys de desinformació i desmemòria? Al meu país la pluja no s'aplore, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. Bona nit, amigues i amics. Moltes gràcies per haver vingut. Evidentment, en tot acte públic no es pot fer si no hi ha espectadors. Per tant, és ben merescut l'agraïment. Els parlo en nom d'Ateneu de Natura i m'acompanyen a la taula en nom de l'Associació Paleontològica d'Onda i a la guitarra, Joan Castany, i en nom del grup Pau Castelló, Miguel Tirado. Anem a fer la presentació del número 9 ja de la revista científica Nemos. En primer lloc, voldríem fer un agraïment a totes les institucions que molt o poc, alguna vegada o sempre, han col·laborat en nosaltres en tirar endavant aquest projecte. A les acadèmies, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana, a la Diputació de Castelló, als ajuntaments de Castelló, de Vila-real, de Borriana i d'Onda, i també a les fundacions privades, a la Soler i Goda, la Fundació UB, i finalment a la Universitat Jaume I, que ens cedeix el local. Un local que retrobem, en els últims dos anys havíem estat al Menador, que també és de la Universitat Jaume I i de l'Ajuntament, i avui han retornat. Fetes aquells agraïments, recordarem dos o tres qüestions bàsiques per als que sou nous. En primer lloc, les tres associacions que tiren endavant l'edició, que són l'Associació Grup d'Ornitologia, l'Associació Paleontològica i Mineralogia d'Onda i l'Ateneu de Natura.
Sí que voldria fer també un agraïment especial, perquè hem arribat al 9è en una edició molt gran, a un grapat de gent que participa. D'entrada, el Consell Editorial, que a més dels de la taula està format per Vicent Gual i Carl Noggen, que ens ajuda en la correcció dels textos en anglès. I recordar-los també un poquet què és Nemos. Nemos, diguem, és una revista científica de ciències naturals. L'àmbit en què movem nosaltres és tots els àmbits de les ciències naturals. És l'única que se fa a les comarques de Castelló. Potser influeix en això que, per exemple, la Jaume I no té una facultat. Els corbits, els que són els corbits del mar sobre les gavines, ens sagrat, no ens agrada, No et preocupes, no. Gavina voladora, te voltegés prop del mar, i al pastel del mar en fora vas volant fins a arribar a la platja solejada, platja de dolços records, on dia i nit hi fa estada la nina dels meus amors. Quan la vegi sola, prop la quieta onada, on avidesada que li envio més fervent, digues-li que sento dolça melangia i que penso en ella tot moment. Pues igual que tu, gavina, el mar pogués jo travessar, fins arribant a la platja on tant dolces recordar, i veure la imatge bruna amb un suau despertar de la nina que entre somnis és tan gran d'acariciar. Quan la vegi sola, prop la quieta onada, dona-li besada que li envio més fervent, digues-li que sento dolça melangia i que penso en ella en tot moment. Això és romanticisme, Patrici, és romanticisme puro esto, Què l'hem abordat bé? Amb esta pinta d'estranger, jugo errant i pastor grec, amb els cabells als quatre vents, amb estos ulls sense color que fan que sembli un somiador quan de somiar ja no en sé gens. Amb estes mans de foraster, bohemi músic de carrer que han adreçat en tants jardins. Amb estos llavis que han besat com han begut i mossegat que esperen sempre altres festivins. Amb esta pinta d'estranger, jueu errant i pastor grec, brilla de begot i rodamon. Amb esta pell que té el caliu de tots els sols de cada estiu i tants amors que ja no us són. Amb este cor que ha sabut fer sobrir tant com ha sofert sense dir mai ni molt ni poc. Amb esta ànima que ja no pense que es puga salvar ni de les brases ni del foc. Amb esta pinta d'estranger, jugo vagant i pastor grec, amb els cabells als quatre vents. Et buscaré, que et duré amb mi, seràs la font del meu camí, on hi veuré els 20 anys que tens. Llavors seré príncep fidel, adolescent o bé rebel, com a tu et plaga d'escollir.
moment, instants d'amor eternament, que reviurem fins a morir. I junts farem de tot moment, instants d'amor eternament.